Unboxing en directo. Bueno, us presento un unboxing. La casa TIT Radio m'ha enviat, se suposa que és un walkie-talkie, I m'ha arribat ahir. I a la trobada aquí a Montesquius, pues a veure què passa. A veure què... És un lineal per 1.200. A veure què ens depara. Un momento el porno, un momentito. Tenemos aquí varios... Hay varios... I ara que el riparàs aquí entre tots? Això, heu d'explicar-li a la casa TIT Radio de que enviem més material que el anirem provant, ¿vale? I tant. A veure, Ja li provarem, ja. Momento. què ve per aquí? Mira, tenim el TIT Radio HD Plus. Allà, el carregador. No, això? Tenim una antena. Mira, ostres, veus? Això sí que està bé. Un micro inalàmbric Bluetooth. Oh. Té tota la pinta. Sí. Què més? Això és la pinça. Per darrere. Y aquí se va de la I pinza. el Bluetooth que va a l'orella? No, això és micro altaveu. Sí. Es carrega per aquí també. Va muy bien eso, ¿eh? Siempre te enredas con los cables, sí. Está bien. I no sé si hi ha alguna més per aquí. No, de moment. La nancha. Sí, això és el clip per ficar-li... No, si es per tot arreu, parla en castellà. El podem engegar, a veure què passa. Sí, prova a veure com va. No me'l ratllis, no me'l ratllis. Hòstia, ja te l'ha canviat. Què? No sé què. No sé si està carregat, perquè això és en directe, Aquest està. Caramelos, pipas, garrapinyanes. Sí que carrega, sí. No sé si puedo verlo. Es que ahora mismo tengo... 425 marca. Ah, que tengo la pegatina y todo, ¿eh? Sí, està el protector de pantalla encara, ¿vale? How much? Bueno, 20 euros. pròximament farem unes proves amb aquest sí. walkie, però de moment us l'heu veure aquí amb exclusiva Muy aquí a bien. Montesquieu. Hay que probar el micrófono ese, eso es chulísimo, ¿eh? El Bluetooth, A ver. S'ha d'activar el Bluetooth. Hi ha una grapa que és per aquí. Esto sí que me ha gustado, ¿eh? Me ha enamorado esto, ¿eh? Oh. Qué chulo, sí. Ahí son en la mochila o en lo que sea. Perfecto. Eso sube para el micro. Sí, así no te enredas, ¿sabes? Cuando estás en la mochililla puedes poner la antena larga o esta. Bueno, doncs molt bé. Estupendo. Bé, doncs aquí tenim el TIT Radio TDH3 Plus. L'engeguem. El tema del volum m'agrada perquè li dones el volum i tal com gires el potenciòmetre surt el tema, la barra de com està el volum. Aquest és el TIT Radio TDH3 Plus i perquè veieu la diferència, aquest és el TDH3 sense el Plus. Aquí ho posa, el Plus, i en aquest cas no està marcat, encara no havia sortit. Són pràcticament iguals. Perquè veieu la diferència. Aquest, el botonet és quadrat, és el que varia. El botonet és quadrat i aquest és rodó. Jo li he posat l'antena petita per diferenciar-lo, perquè es vegi que el normal és amb la petita i el de l'antena llarga és el plus, però vaja, venen tots amb l'antena llarga. Amb l'equip també em va venir aquest micròfon inalàmbric sense fils que es vincula a través de Bluetooth. I el vaig poder connectar el primer dia i ara ja no he pogut. Tinc que actualitzar el frame perquè segons posa aquesta versió es veu que es penjava amb el Bluetooth, es penjava. Llavors representa que tens aquí el volum
volumen, que és altaveu micro, aquí faries PTT i llavors a través del Bluetooth enviaria aquí al walkie per fer PTT. Llavors, aquí tenim el que és FM. Arre tothom. Baixem la ràdio, que no sigui que els drets d'autor hi hagin problemes. Vale. Aquí tenim el menú. Amb la nova versió m'han escrit un correu que com que cap molta més memòria amb aquest walkie respecte a aquest, se li poden posar idiomes i llavors tindrà ja té l'espanyol, ja està introduït a dintre del walkie, ¿vale? Amb el nou frame. Recordeu que a través del telèfon es poden incorporar el que són repetidors i links. Ara aquí us posaré un trosset perquè veieu com ho he fet. I bueno, pràcticament el walkie és això, vull dir que li donem al menú a veure què surt aquí. Ok, a veure. Vale, estem a l'aplicació Old Master. En aquest cas jo la tinc amb iOS, però també pot ser amb Android. Això és una captura pantalla del meu telèfon. No puc fer-ho perquè l'edició i la gravació ho faig tot amb el telèfon i fins i tot programo el walkie amb el telèfon. Llavors, amb l'aplicació aquesta de Old Master, tu graves un repetidor manualment, primer tens que elegir el walkie, l'opció, en aquest cas he posat el TIT Radio HD Plus i el tens que accedir i llavors vas introduint les dades que fan falta, l'entrada i la sortida del repetidor, el subto, si li vols posar potència mínima, màxima, té molts paràmetres. Després també té una altra pantalla que no l'he utilitzat, però tens una pantalla a la següent de que n'hi ha molts més paràmetres. Si vols posar subtons digitals, si vols fer scrambler, hi ha una infinitat de combinacions si vols fer-les. Per experimentar, pots, amb un telèfon i amb el walkie, pots fer aquí un munt de coses. Bueno, més o menys el tema és aquest. És un walkie nou que té més capacitat de memòria, s'ha d'anar actualitzant i això amb el correu m'han dit que cada setmana pràcticament surt una actualització nova i cada vegada surten coses noves. A la següent ja han dit que hi ha un analitzador d'espectre, vull dir que ja he vist algun vídeo que hi ha la funció d'analitzador d'espectre i pròximament anirem fent vídeos de com va millorant aquest sistema de walkie. Vinga, espero que us hagi agradat i li dongueu un bon like. 73 cordials a tothom.